Bé, moltes gràcies. Agraeixo que sigueu aquí, espero que hagueu pres cafè. Jo no he fet cap PowerPoint, és a dir, que mirarem que no us adormiu. Avui s'ha parlat, em sembla que era avui, que la primera vegada que ens va dedicar una sessió Víctor Balaguer va ser l'any 1995. I no va ser una sessió sencera, sinó només una tarda. D'això fa 30 anys. De fet, en aquell moment, agafant-me el fil del doctor Domingo, vam veure una punteta d'un quadre. I el quadre amb els 30 anys s'ha anat veient. Però jo ara penso que amb el que hem vist aquests dies, de fet, el marc no ens acaba de quadrar, no? Perquè l'univers de Víctor Balaguer és un univers en expansió, pel que es veu. Bé, llegiré perquè no voldria passar-me del temps. El món convuls del segle XIX va dedicar bona part dels seus debats polítics al paper de la dona. Fou un tema central en discursos acadèmics i polítics, a l'Església i a la premsa, amb una prescripció compartida. Havia de ser una bona esposa i mare, i prou, pràcticament. Però les dones, amb diferents graus de formació, de capacitat econòmica, identificació política i d'independència intel·lectual, maldaven per definir la seva missió per poder conviure amb els homes sense fer-los ombra. Paral·lelament, la legislació en relació als drets i deures de les dones ratificava aquells comportaments negatius assumits històricament. Alguns exemples. Per exemple, l'ensenyament. L'evolució de la normativa educativa per a les nenes i els nois és un magnífic indicador de la consolidació del menysteniment de les dones. Del 1814 fins a la llei de Moyano de 1857, les escoles femenines es van planificar separades para las niñas donde quiera que los recursos lo permitan i amb la coincidència d'ensenyar les labores i habilidades pròpies de su sexo. El 1862, Antoni Maria Claret, a Instrucción que debe tener la mujer, recomanava 3 ramos de instrucción para las niñas: primaria, secundaria y adorno. No para todas y para cada una en particular, sino según el estado que han de ocupar en la sociedad. És a dir, les pobretes amb un adorno ja feien. Aquesta situació impulsarà a moltes dones, durant anys, a fer propostes pedagògiques amb l'objectiu de compensar-ne aquestes mancances. El discurs de gènere consolidarà el concepte d'àngel de la llar com a model femení i modificarà els criteris anteriors de menyspreu per convertir les dones en un ser complementari de l'home. Finalment, tot plegat repercutirà en la legislació matrimonial, drets i deures dels cònjuges, per exemple, i en la consolidació de la tradició històrica de la llicència matrimonial per a determinades actuacions de l'esposa i que el Codi Civil va convertir en obligatori a la majoria de l'estat espanyol, en excepció amb aquells que tenien uns furs diferents. Així doncs, la maternitat i la moralitat esdevindran la missió suposadament natural i naixia l'anomenat etern femení, fins ben entrat al segle XX, un context en el que hauran de viure i espavilar-se les dones. A partir de les seves biografies, les dones properes a Víctor Balaguer es poden dividir a grans trets, ja ho aviso, perquè tenim poc temps, en 2 grups. Les que incorporen el cognom del marit al seu com una estratègia més o menys inconscient per mostrar la vinculació conjugal canònica. Maria Pilar Sinués de Marco, Faustina Sáenz de Melgar, Josefa Pujol, etc. I les que, casades o no, signen habitualment amb el seu nom de solteres, la majoria de les quals vinculades a la maçoneria. Esmeralda Cervantes, Amàlia Domingo, Gertrudis Gómez de Avellaneda, etc. En 2 casos excepcionals. Letícia Bonaparte, que malgrat incorporar el nom del marit actua amb total llibertat, i la suposada baronesa de Wilson. Cal també considerar a Júlia, el pseudònim amb què Balaguer signava els seus articles al Diari de Barcelona entre 1850 i 54. Finalment, ens hauríem de fixar en Manuela Carbonell, esposa de Balaguer,
i el seu paper gens menyspreable d'intermediària. Avui no hi podré referir. La vida ordinària, doncs, de moltes d'aquestes dones quedava subjugada, voluntària o no, explícita o no, a la mentida o la dissimulació per sobreviure. Pel que fa a la literatura, la bibliografia és prou ampla, però em sembla interessant el suggeriment d'Isabel Román a Biografies escondides, biografies inventades, d'analitzar algunes novel·les d'autores com a guies velades de la seva pròpia biografia, ja que sovint esdevenen una eina prou eficaç per detectar les limitacions que els imposava la vida real, sobretot si s'encaren amb la correspondència privada, com per exemple la de Pilar Sinoés amb Josepa Massanés i amb una amiga seva, Antònia Díaz, una escriptora sevillana. I si acceptem que l'estudi de la literatura femenina com a biografia complementària, podrem detectar-hi la violència de gènere, perquè sovint allò que els estudis literaris han remarcat com a contradiccions del discurs submís d'algunes escriptores hauria de poder ser entès com un recurs per fer aflorar aquesta violència. Els reiterats consells d'abnegació i paciència que elles mateixes escampen arreu cal entendre'ls com una estratègia doble per fugir d'un probable maltracte, per una banda, i per l'altra, per trobar una via per poder escriure. Un fragment de la novel·la de Sinoés, Un libro para las damas, i probable detonant de la seva separació, diu coses com aquesta. Libertad. Una de las palabras más bellas que contiene el diccionario de la lengua. Sin embargo, si hubiera un diccionario aparte para nuestro sexo, era la primera que en él debiera suprimirse. La dependencia es un yugo para la mujer, es también para ella el amparo, la protección, y debe desear solamente que no se lo impongan de hierro. Y aunque ciña su cuello, deje a su corazón y a su pensamiento la facultad de obrar los prodigios de bondad que nuestro sexo sabe llevar a cabo. És una de les moltíssimes mostres possibles que ens permet concloure que la literatura per a elles era un bon refugi on emmirallar-se en algunes situacions adverses de les protagonistes, similars a les que elles mateixes vivien. Les dones en la xarxa de relacions de Balaguer és llarga, per la qual cosa només em referiré a molt pocs exemples. Primer, aquest grup de dones de. La primera carta de Maria Pilar Sinoés a Balaguer és del 1 de novembre de 1869, just després de la separació del seu marit, José Marco. Les següents, del gener i febrer del 71, ella li demana poder publicar a la Ibèria i després amb algun altre li retreu quin és el motiu de l'antipatia que li té, perquè ella diu no ho entenc. Un retret que es repetirà anys després, lligat a les enraonies en contra d'ella. Sinoés dedueix que és mal vista per Balaguer a causa de la mala relació amb el seu marit i per la influència d'aquest sobre Balaguer, ja que n'era col·laborador i ho serà de forma continuada a partir de 1884. Sinoés havia aprofitat el seu matrimoni per poders el 1856 amb José Marco per marxar de Saragossa i accedir al món literari de Madrid. És l'èxit editorial d'ella el que sosté l'economia de la parella, la qual cosa desencadenarà conflictes amb el marit i amb ella mateixa, perquè l'obligava a fingir l'acceptació de les seves pròpies normes que traslladava als llibres dedicats a les noies. A Sinoés, que havia creat la figura de l'àngel de l'hogar, la retòrica del sofriment i la resignació també li va permetre fer aflorar la contradicció de la felicitat de la vida matrimonial i simultàniament recomanar abnegació davant el patiment. Efectivament, com altres autores, Sinoés s'havia d'ajustar a les normes convencionals i al mateix temps aprofitar les escletxes per opinar amb major llibertat, com ja feia amb les seves amigues per correspondència, on Maria Pilar exposà la vigilància de la correspondència, les amenaces físiques i psicològiques i la presència i influència d'una filla de Marco, un conjunt de fets que l'empenyen a abandonar la casa i que explica que a partir de 1870 signi només amb el seu nom. La darrera novel·la duia el títol premonitori Morir sola, de 1890, com la que li va arribar el 21 de novembre de 1893.
Ara passem a un altre personatge formidable, que és la baronessa de Wilson. A la porta d'entrada de la Biblioteca Museu, a l'esquerra, hi ha un plafó que relaciona els principals col·laboradors de la institució. La baronessa de Wilson el comparteix amb Jeroni Sunyol, Eduard Toda, Vallmitjana, Luna Novicion, Baldomer Galofre, etc. És l'única dona amb una biografia equivalent o potser superior a algunes d'homes que admirem pel coratge, determinació i influència. La vida de la baronessa és molt equiparable, ben equiparable a la d'Eduard Toda. I de veritat que si llegiu la seva biografia, que recomano, de Pura Fernández del 2022, s'hauria de fer una sèrie al Netflix, us ho dic en sèrio. Us llegiré un breu fragment de com la descriu la Pura Fernández en aquesta biografia. Una joven de orígenes inciertos, pero refinada cultura y buen manejo de lenguas, irrumpió de manera fulgurante en la ciudad de la luz, en la que todo parecía posible. Después de trabar una estrecha relación con Alejandro Dumas y convertirse en su representante y traductora en el ámbito hispánico, y en pro de la defensa del derecho de propiedad intelectual o forjar un gran proyecto americanista, al tiempo que disfrazaba su fascinante vida. La autora de centenares artículos, cuentos, libros de viaje, etc., fue a la vez la gran impostora de las letras decimonónicas. La impostora que logró conquistar el reconocimiento en España y en los países americanos con un férreo control de su imagen pública, impuso su relato personal y fabuló así impunemente con matrimonios falsos, imposibles viudeces y aún ocultó el alumbramiento en París de una niña ilegítima, Am José Zorrilla, que falleció de manera temprana. Una farsante que difundía manuales de educación moral y doméstica femenina y una defensora de la formación profesional e independencia de la mujer. Autora de un ambicioso proyecto intelectual, su Historia General de América, que llevó a cruzar en 6 ocasiones el camino de ida y vuelta de América, donde manejó hábilmente su vinculación a la masonería para favorecer su triunfal recibimiento como dama célebre. El 1851 és a París, dirigeix una revista de moltíssimes, es diu La Caprichosa. Per d'allà viatja fins als Balcans abans del primer viatge cap a Amèrica de 1864. El segon és el més llarg i dura del 1875 fins al 86. I Balaguer, a partir d'aquest moment, és una figura essencialíssima en la seva feina, les activitats i fins i tot la seva imatge. L'experiència viscuda a diferents països sud-americans van dur-la a arribar a lluitar contra el tracte d'esclaus i admirar figures revolucionàries com la monja Maria de Rivadeneira o Garibaldi, de qui el seu amic Alejandro Dumas havia escrit les memòries. S'incorporà a la maçoneria als anys previs de la Revolució del 68 i es reforçarà durant la seva estada a Cuba, on es mostrarà partidària de la independència. Entre 1872 i 73 va impulsar el setmanari Les hijas del sol, la luz del siglo, il·lustrada, adreçat a les dones, i va unificar la lògia Los hijos del trabajo amb Las hijas del sol, que incorporava maçones catòliques, com per exemple la periodista i amiga de Balaguer Sofia Tartilán, al costat de lliurepensadores, amb el suport unànime del Gran Oriente d'Espanya. Durant la seva estada al Perú, de 1877-78, fa de guia a una parella anglesa que vol tombar per allà, participa en unes excavacions arqueològiques i molts dels objectes dels que sortiran allà aniran a parar a la Biblioteca Museu. A Cartagena d'Índies va impartir una conferència com a membre de l'organització maçònica femenina Estrella de Oriente. Va arribar a Barcelona via París el desembre de 1886 i s'involucra intensament en els preparatius de l'Exposició Universal, esdevenint la missatgera de la presència dels països hispanoamericans. A l'inici de 1891 emprèn el tercer viatge a Amèrica amb l'objectiu recaptatori per a la publicació de la Història General d'Amèrica en diversos volums. Viatja, ara, amb el metge Antonio García del Tornel, amb qui suposadament s'havia casat. Però el 1893 aquest bon senyor es casa realment i aleshores la Wilson queda lliure.
Ja no té perquè ja ha sigut viuda, casada, tot. De fet, són amics i volen marxar i es conxorxen així perquè els hi sortís millor. Cadascú va a la seva aventura. Ella, doncs, lliure, aquell mateix any participa en el Congrés Mundial de Representació Femenina a Chicago, on coincideix amb Eva Canel i Esmeralda Cervantes. És seguida profusament per la premsa de tot arreu i estableix importants contactes literaris, però també antiesclavistes. Hi ha una nova trobada amb l'Esmeralda Cervantes, amb qui ja havia coincidit en aquest segon viatge. I com altres viatgeres europees, comença a regalar objectes a museus, a Barcelona i Vilanova. El quart viatge l'inicia el 98 i dura un any. A la tornada ja comença a necessitar ajuda econòmica i és quan ja ofereix a Balaguer uns objectes arqueològics a bon preu, però tampoc estava gairebé de calés Balaguer i no el pot comprar. El 1906 fa el 5è viatge i s'embarca a Cuba i Mèxic i també a Nova York per obtenir patrocini per a aquesta història general d'Amèrica. El viatge és de 2 anys i va haver d'encarar llavors una campanya de desprestigi per part de Ricardo Palma. El 1910 comença la venda dels seus objectes als museus. I el 1912 inicia el 6è viatge de 2 anys llargs, aquesta vegada delegada de la Casa Amèrica, en pro del comerç, la indústria i les relacions hispanoamericanes. El 1917 pateix un vessament cerebral que no li permet afrontar les despeses econòmiques. Pirozzini encapçala, sense èxit, una campanya per obtenir del govern espanyol una pensió per ella. L'1 de gener de 1923 moria en una modesta pensió a l'Avinguda del Príncep d'Astúries, que ara no sé si es diu Sant Genís de no sé què, i en el certificat de defunció consta com a vídua de Wilson. Sense parents ni recursos, va ser enterrada en un nínxol municipal que, quan va caducar els 10 anys, la van traslladar al seu cos dipositat a l'Ossera General. Un altre personatge, Letícia Bonaparte, una de les dones més influents políticament del conjunt de les que es relacionen amb Víctor Balaguer. És germana del poeta i felibre William Bonaparte Weiss. Casada de jove amb el comte Frederic Joseph Solms, mor el 1863. Es casa amb Urbano Ratazzi, que fou ministre de Gràcia i Justícia a Itàlia de 1854 al 58 i president de la Cambra de Diputats italiana del 59, però que també va morir el 1873. El 1880 es casa amb Luis de Rute, sotssecretari de l'Estat espanyol, que morirà el 84. És un drama, això. Al seu saló s'hi reunien amb freqüència polítics, escriptors, empresaris, amb la conseqüent influència política. Intervé directament amb l'amnistia a Garibaldi i la correspondència amb Víctor Balaguer certifica el respecte que l'envoltava quan, per exemple, ella visita el 77 Barcelona i Balaguer escriu als seus amics perquè li vagin a fer una visita de cortesia perquè és un personatge important. Letícia funda revistes i col·labora habitualment a la premsa amb diferents pseudònims. A la Mañana, quan la dirigeix Balaguer, publica articles de caràcter polític com Los periódicos y la literatura política, La literatura y la ciencia en España i altres. Una altra és Isabel de Zwoner. Segons es desprèn de les cartes que envià a Víctor Balaguer, era una dona políglota. Arran de la lectura entusiasta de les tragèdies balaguerianes, tradueix Neró i, amb serioses dificultats econòmiques, demana el suport de Víctor Balaguer per obtenir algunes col·laboracions a la premsa. Traductora a l'editorial Espasa de l'alemany i de l'anglès, va perdre la feina quan va denunciar un company, un treballador de la casa, perquè sense coneixement d'alemany signava les seves traduccions. Altres projectes foren el Novissimo Diccionario Español-Italiano. Sovint usava el pseudònim de José Peterban. De la personalitat d'Isabel de Zwoner cal destacar el seu paper a la maçoneria perquè aconsegueix, als 40 anys, formar part de la lògia masculina Concòrdia, de la qual el seu marit, Enric Troisi, n'era el mestre venerable. A l'abril de 1895 signa una carta amb el càrrec d'orador amb el nom simbòlic de fraternitat.
Zuona va canviar l'obediència del Gran Orient d'Espanya pel del Gran Orient espanyol, la qual cosa va crear certs conflictes entre les dues entitats arran dels càrrecs que se li atorgaven a ella dins de la lògia i que no només va saber mantenir, sinó que va augmentar, va pujar de categoria. El 1897, el seu cas i el d'altres dones maçones va arribar a les lògies de París, que li van encarregar un informe per tal d'aconseguir una maçoneria mixta internacional. L'interès per als drets de les dones la va impulsar a crear una cooperativa obrera de producció dedicada exclusivament a donar feina a dones a domicili. I ara entra una que, com que ja hem dit moltes mentides, doncs ara en direm una altra, i és incorporarem Júlia com si fos una dona. Quan Víctor Balaguer s'amaga darrere la imatge d'una dona, coincideix en el temps amb la seva campanya de construcció simbòlica per a la consolidació d'una nova època de base liberal. Les dones no n'havien de quedar excloses i triar el camí més curt, introduir-se en el seu mateix univers. L'estratègia balagueriana es basava en 3 elements. Primer, s'adreçava únicament a les dones. Segon, ho feia des d'un diari generalista, és a dir, en terreny masculí, que ben mirat ells també llegien, clar. I tercer, ho feia amb el seu nom sol, desvinculat de vincles de cap mena i amb mirada femenina. Es deia simplement Júlia i la seva opinió hauríem de considerar-la, o s'hauria de considerar com si realment fos una dona, per intentar, hauríem de treballar-ho això, per intentar detectar la incidència del seu discurs en el pensament o el comportament de les dones que la llegien. Ella parla de tot, d'estètica i moda, d'història, de literatura femenina, de la qual se'n mostra orgullosa, i de política per reivindicar la capacitat de les dones i assenyala l'oblit constitucional quant als drets dels ciutadans i diu: todo buen ciudadano, y quien dice ciudadano dice ciudadana, aunque la Constitución de la monarquía se haya olvidado de esa esencial diferencia. Júlia segueix el guió bàsic de Balaguer i inclou referències culturals simbòliques, emfatitzen festes populars, amb determinats edificis, en té un de boníssim sobre la reforma de la façana de l'Ajuntament de Barcelona, que acaba dient, bueno, però a veure, si això és un edifici notable i tot això, d'aquesta manera, amb aquestes finestres, li acabaran posant cortinetes verdes, persianes verdes, i això a ella li sembla que no pot ser, perquè no li pertoca a l'Ajuntament, fa coses d'aquestes. I reivindica, doncs, la independència de la dona amb un exemple, que és quan defensa els banys de mar com una invenció muy espiritual para la independencia de la mujer. I afegeix, i si és el cas que no se tiene un marido amable, cal fer-se'ls receptar pel metge i aconseguir així, ni que sigui, una llibertat temporal. I acabo. Arran d'un insult rebut que acusava les dones de hienes, Júlia tem que el diccionari faci desaparèixer l'entrada mujer i remeti a hiena. I acaba així. Soy del parecer que arrojemos un grito de venganza más atronador aún que el de sangue, sangue, vendetta, vendetta de Verdi. He dicho. I he dicho jo també. Acabo. Dic, tota i la petita mostra d'avui, és força evident que no fou només la influència de la maçoneria el que va determinar la categoria de les dones amb qui Balaguer es va relacionar, sinó la llibertat personal de moltes d'elles. Un fet que, ni que sigui indirectament, pot tenir a veure amb els paràmetres que Balaguer va marcar als anys 40, amb la seva participació en el Pensil del Bello Sexo, o bé en els 50 amb Júlia. I una vegada més, aquest univers en expansió de Víctor Balaguer queda molt de camp per treballar i que convido a tothom a fer. Gràcies.